dual. Si podeu tirar-la una miqueta més cap a... que ens estem a punt de carregar. Espera. Vale. Ahí. Molt bé. Ai. A poc a poc perquè donarà. A la No dona. Ai. Vale, aquesta posa-me-la aquí al racó, arrambada aquí a la cantonada. Vols que te la giri? Sí, girada. Més, no. Més... aquí. Tira una mica enrere, si pots. Així. Així està bé. I això. Són agulles. Tal com ve.